Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. L'AMCAM, Associació d'Amics de Motos Clàssiques i Antigues de Martorell, ha organitzat una exposició fotogràfica Camions de Martorell a l'enrajolada Museu Santa Cana. És una exposició molt recomanable pel fons, perquè és la història d'una part, una part de la història de Martorell a través d'una mirada del món del motor, de la relació entre l'arribada del camió com a element de transport, i això vol dir l'arraconament del carro. Eduard Pujols, periodista martorellenc i diputat al Congrés, ha estat convidat a aquesta exposició i ha parlat de com la ciutat ha aconseguit fer convivència entre ciutadans i vehicles. Per tant, el repte aquest de fer compatible cotxe i vianant, a Martorell ho hem fet molt bé, és un mèrit de tots. Estàvem castigadíssims i hem anat trobant l'equilibri i es demostra que això és una equació que s'ha de resoldre, no és una guerra. A més, ha afegit... I més en un cas com a Martorell, que hem passat de ser un poble de pas a una passada de poble. Fotografies de fa quasi un segle que mostren el canvi del temps a través del motor, les persones i les diferents situacions viscudes. De fet, al darrere de cada imatge, o perquè hi ha una façana, o perquè hi ha una persona coneguda, o perquè els més aficionats del motor també hi podran disfrutar, però és una passada tot el que s'hi pot veure. Aquesta exposició forma part de les activitats programades pels 30 anys de l'entitat i es podrà visitar fins al 24 de setembre. En la inauguració han estat presents el president de l'AMCAM, Jordi Vives, l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat dels seus regidors, i s'ha fet entrega de diversos reconeixements, com el de la família Noia Vacarisas, per la seva vinculació al món del transport durant anys.